La regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament d'Almussafes ja ha fet públiques les llistes definitives del programa de beques de menjador escolar per al present curs 2020-2021. Després de concloure la convocatòria i establir-se els imports que finalment cobrarà l'alumnat inclòs en la iniciativa, el consistori municipal ha calculat que invertirà uns 40.000 euros en col·laborar amb les famílies dels dos col·legis públics de la localitat en el pagament del servei de menjar servit els dies lectius. Concretament, rebran ajuda dins d'aquest pla 139 xiquets i xiquetes dels cicles d'infantil i primària, 44 del Pontet i 95 de l'Almassaf. D'aquesta forma, fan més lleugeres les càrregues econòmiques d'aquestes famílies i faciliten la conciliació de la vida familiar i laboral. Les sol·licituds havien d'entregar-se entre el 8 d'agost i l'11 de setembre, període després del qual una comissió avaluadora ha analitzat les peticions seguint els criteris establits en les bases reguladores del programa. Durant l'avaluació s'han tingut en compte aspectes com la renda familiar i altres circumstàncies com la situació de desocupació de pares, mares i tutors sense prestació o subsidi, la condició de família nombrosa o la discapacitat funcional d'algun membre de la unitat familiar, excepte en tres casos en els quals per la baremació realitzada es percebrà la meitat de l'import, totes les sol·licituds acceptades comptaran amb una ajuda d'un total de 296 euros. L'ingrés d'aquestes subvencions s'abonarà en el compte dels centres docents per mitjà de pagaments mensuals, prèvia justificació per part del col·legi, en la qual se certifica els dies d'assistència i l'import per a cada persona becada que hagi fet ús del servei en el mes anterior.